Des de CGT Lleida, juntament amb altres col·lectius de la ciutat i moviments socials de Ponent, han convocat aquesta roda de premsa bàsicament per denunciar a l'empresa Atento, a l'empresa Atento de Lleida, bàsicament per denunciar les seves pràctiques antisindicals, les seves pràctiques de repressió sindical davant de la denúncia que ha fet amb un company de la CGT, per exercir bàsicament el seu dret a manifestar-se durant el 1 de maig i bàsicament per denunciar aquesta persecució sindical cap a un company que porta anys defensant els drets laborals dels companys i companyes de la seva empresa. Bàsicament dir que davant d'aquesta injustícia i d'aquest atac contra no sol el company d'Atento ni contra el propi sindicat, sinó entenem que és un atac contra el conjunt de la classe treballadora, perquè bàsicament durant el 1 de maig de l'any passat, tenint en compte que és una jornada de lluita de tota la classe treballadora, doncs ens vam manifestar per la ciutat de Lleida, com fem cada any, simplement una de les dels nostres objectius és assenyalar públicament totes aquelles empreses que precaritzen i exploten els treballadors i, per tant, com a exemple d'aquesta pràctica, teníem Atento. S'ha assenyalat amb aquesta empresa públicament i com a repressió davant d'aquesta acció el que ha fet l'empresa és engegar una maquinària per sancionar el company. Dir que no ens n'avergonyim de res, que com a sindicat el que fem és assenyalar doncs aquestes empreses que atenten contra la classe treballadora en el seu conjunt, i el que farem és continuar fent aquestes accions de denúncia. Això està marcat, com he dit, amb el context del 1 de maig, on se va organitzar una manifestació aquí a Lleida que va acabar amb una acció d'un alliberament d'un espai ocupat i amb unes acusacions malintencionades, infundades i ple de mentides, el que ha utilitzat aquesta empresa és aquest abús de poder i aquesta sanció contra el treballador, deixant-lo amb 40 dies sense feina i sou. Nosaltres com a sindicat, davant d'aquest atac, el que hem decidit és denunciar l'empresa, i el proper 17 d'abril hi ha el judici contra aquesta pràctica. Fem una crida a tota la ciutadania, a tots els moviments socials, a donar suport al company i a donar suport al sindicat davant d'aquest judici. Com he dit, doncs això es farà el 17 d'abril i bàsicament doncs, dir que ens reafirmem amb aquest assenyalament davant d'aquestes pràctiques de les empreses. Recordem que és una empresa que ha desmantellat els llocs de treball en els últims anys i que, per tant, continuarem assenyalant-la i acusant-la. Res més, ara els companys us explicaran una mica el context de com va ser el 1 de maig i després el company Abel us explicarà ja més qüestions més concretes de com està tota aquesta història. Hem donat suport a la CGT de Lleida. El 1 de maig és una data assenyalada per la lluita contra els poderosos, contra aquells que ens oprimeixen, i els que ens exploten a la feina, els que ens acomiaden, els que ens fan fora de casa, els que ens obliguen a viure en la pobresa. L'any passat, durant l'1 de maig, la Diada de la Classe Treballadora, vam sortir un any més al carrer amb la resta de moviments socials de la ciutat per denunciar la injustícia i la misèria a la que ens aboquen a viure. La manifestació, que englobava una acció coordinada amb altres ciutats catalanes per denunciar l'especulació de fons voltors, va acabar amb l'ocupació d'un bloc per part nostra, per part de la PA i de totes les que lluiten a Lleida, el qual van batejar com a bloc Àlex de Sàrrega en memòria d'un incansable lluitador per la justícia social aquí a la ciutat. Amb accions com aquestes volíem evidenciar la desprotecció i inseguretat que patim sota el capitalisme i com l'autoorganització popular és capaç de donar resposta als problemes de les treballadores. Per aquest motiu, hem de plantar cara a les injustícies i als abusos. L'1 de maig de l'any passat, a la manifestació, vam ocupar el bloc i també vam assenyalar Atento i altres empreses com a responsables de la precarietat i l'empobriment de la nostra classe. En aquesta lluita ens trobarem al carrer amb les companyes d'Atento,
de la CGT i al costat de l'Abel, represaliat per la seva activitat sindical i per manifestar-se l'1 de maig. Sempre amb elles i amb totes les que lluiten i denuncien les injustícies. Miquel, el que va succeir, tal com us ha comentat el meu company, em van sancionar amb 40 dies sense sou i feina. El que alega l'empresa és que vaig provocar desperfectes aquí a les instal·lacions, el qual és mentida. Es va fer un acte de senyalament, com es fa en molts altres llocs, una manifestació de l'1 de maig, i l'empresa va utilitzar unes gravacions de les càmeres de seguretat que apunten cap a la vorera per a dir que jo vaig causar desperfectes. Aquell dia recordo perfectament que no vaig fer res, simplement estava observant com els meus companys feien l'acte de senyalament. I l'empresa, en la seva persecució contra el sindicalisme i contra qualsevol persona que lluiti contra els abusos de la patronal, va utilitzar aquest argument per sancionar-me en 40 dies. No és la primera sanció que rebo, no és la primera vegada que l'empresa va contra mi. Prèviament vaig tindre una sanció de 30 dies per altres raons, també plenes de mentides. I és habitual que aquesta empresa utilitzi les sancions contra les treballadores per a pressionar-les per a que deixin l'empresa. Des de fa uns anys s'està desmantellant aquesta empresa, cada cop són menys treballadores que estem aquí dintre treballant, i tot és perquè l'empresa pressiona, persegueix, denega conciliacions familiars i altres drets. És un modus operandi, una pràctica habitual de la patronal. A mi especialment l'empresa em tenia mania per les denúncies, pels actes d'assenyalament que feia contra ells. I l'últim any va decidir, suposo que la direcció, o més concretament la jefa de recursos humans, que se m'havien de traure de sobre. Així que vam començar amb les amonestacions, una sanció de 30 dies, plena de mentides, i finalment van utilitzar una gravació que apuntava cap a la vorera per fotre una sanció de 40 dies. I bàsicament és això el que volia explicar. Vaja, i simplement per tancar una mica la roda de premsa i per recordar, doncs això. Bàsicament el que presentem a aquesta roda de premsa és anunciar doncs aquesta denúncia, anunciar que el proper 17 d'abril, dimecres que ve, doncs celebra el judici, que estarem allà acompanyant a l'Abel, acompanyant i el que representa l'Abel. Fem una crida a totes les organitzacions i moviments socials de la ciutat i la ciutadania en general a donar suport amb aquesta causa, i dir que això, que el dimecres que ve estarem allà i mostrarem el nostre suport i solidaritat cap al company i cap a la resta de lluitadors i lluitadores que defensen el dret de la classe treballadora.